Comencem, si us sembla bé, per no dilatar més el temps. Quan vam convocar l'assemblea extraordinària que ha tingut lloc fa una estona, el Consell Directiu de la Societat ja va pensar que seria bo aprofitar la benentesa que havien de fer aquell acte administratiu, també fer-ne un acte acadèmic en paral·lel. I de seguida ens va venir la memòria, el record dels 200 anys del naixement doncs, del Francesc Xavier Llorenç i Barba. De fet, el centenari es queia l'any passat, però tothom ja coneix les causes extraordinàries que ens han obligat a traslladar aquest acte l'any 21. Jo recordo d'això, abans ho he dit, que el doctor Alexandre Sant Vicenç Martfull a classe ens repetia un dia i un altre doncs, la importància de Llorenç Barba. Tot i que érem estudiants de pedagogia i no de filosofia, ell creia en l'Escola Filosòfica Catalana, era deixeble de don Tomàs Carràs Artà, i ell creia que hi havia una filosofia típicament catalana. Tant és així que ell mateix va fer la conferència l'any 82 a l'Ateneu Barcelonès, jo hi vaig assistir-hi, està gravada i per tant es pot consultar, Sant Vicenç i Xavier Llorenç Barba, està gravada a l'Ateneu, unes conferències que va organitzar aquesta societat en el moment de la seva refundació als anys 80. Era l'any 1982, ho recordo perfectament. Bé, doncs semblava oportú doncs, parlar de Llorenç Barba, que tothom sap que va ser professor de Barcelona, que va tenir deixebles de primera divisió, de primera categoria, entre ells el gran Francisco Género de los Ríos, i que tots els estudiants que va tenir, doncs, catalans i de fora de Catalunya, doncs, en parlen meravelles. Aquest filòsof, que ha sigut considerat un filòsof de la consciència, si més no seguint el doctor Sant Vicenç, doncs avui ens en parlaran aquí tres persones, que doncs, tinc el goig de presentar. En primer lloc parlarà el senyor Joan Maluquer, que és l'editor d'aquesta obra que presentem, La història de la filosofia, explicada a la Universitat de Barcelona, el curs 1855-56. Ell és l'editor d'aquesta empresa important, Galarada, que edita llibres que estan fent un servei important a la filosofia catalana. Recordo doncs, el recent llibre sobre la vida devota de Dalí, per tant, doncs, o la vida devota de Dalí, per tant, té un ampli ventall editorial, per tant, li hem de congratular aquest interès per la cultura catalana i per la filosofia. També parlarà doncs, la nostra responsable de publicacions, la senyora Maria Arquer. La Maria Arquer és la cap de publicacions i de l'Associació Catalana de Filosofia i, a més, és la directora de l'anuari, que està en una fase de refundació, com s'escau a una nova junta. I també intervindrà el senyor Joan Cuscó, membre de la nostra junta, vocal, i alhora doncs, és un home molt actiu amb els temes filosòfics, pel Vilapensa, sempre vinculats a Vilafranca, i el Vinceu. Vilafranca, el cap i la fi, és el lloc on va néixer Llorenç. De Llorenç no sabem gran cosa, sí que tenim aquell retrat que tothom representa, que ha canviat de lloc, però ara que està a la biblioteca de l'Ateneu Barcelonès, al costat de la sala de consultes electròniques. Doncs bé, tenim aquesta figura, un dels pocs retrats, sembla ser que era una persona que no es deixava retratar fàcilment, Llorenç Barba. Sigui el que sigui, doncs, vinculat a Vilafranca, en Cuscó, com bon vilafranquí, també ha seguit la pista d'en Francesc Llorenç i Barba. Per tant, ells tenen la paraula i, en tot cas, el senyor Maluquer, Joan Maluquer, si vol intervenir en primer lloc, és l'ordre d'intervencions que ja tinc. Gràcies a tots tres per la seva participació i als que ens acompanyen, gràcies per connectar-se una segona vegada. Gràcies a tothom. Finalment, abans de que intervingui el senyor Maluquer, hi haurà una ronda oberta de paraules, un torn obert de paraules. Per tant, quan hagi acabat aquest acte de presentació, si algú vol intervenir, doncs ja el senyor secretari, en Bernat, doncs ja intervindrà i donarà les paraules a qui correspongui. Gràcies a tothom. Endavant, senyor Maluquer. Bon vespre i moltes gràcies per haver-me doncs, convidat a participar i jo faré uns comentaris breus sobre l'edició del llibre i volia començar comentant una qüestió. És a dir, l'editor florentí Roberto Calasso,
que és el director de l'editorial milanesa Delphi, va escriure un text en què parlava de l'edició com a gènere literari i deia que els llibres publicats per un cert editor podrien ser vistos com anelles d'una única cadena, segments d'una rastellera de llibres o fragments d'un únic llibre format per tots els llibres publicats per aquell editor. Si faig un cop d'ull al nostre catàleg, el nostre catàleg d'assaig de Galarada, com ja ha comentat el president de la societat, d'aquests darrers anys, veig que hem publicat, per exemple, La captivitat inadvertida, el 2014, i Escrit sobre la filosofia catalana, el 2018, de Jordi Sales, La Catalunya assaig, de Salvador Giné, el 2014, i Els assaigs de vida devota, d'Alexandre Galí, el 2019. Connectant-ho amb aquesta casa, que és l'Institut d'Estudis Catalans, també he publicat la biografia d'un dels fundadors, l'historiador de l'art i arquitecte Josep Pijoan, que és la biografia Josep Pijoan, La vida arran d'un català universal, feta per Pol Pijoan i Pere Maragall el 2014. També el volum del Salvador Giné, Dies i fets, que de Maite Montagut el 2018, que també, i també del mateix Giné, que també havia estat president de l'Institut. I finalment, aquest any passat, tot el que pugui convenir a les demandes d'aquesta terra, l'Institut d'Estudis Catalans, al segle XXI, del president Joan Domènech Ros. Doncs bé, en aquest context de coses i de publicacions, quan en Josep Montserrat, quan l'amic Josep Montserrat em va plantejar la possibilitat, ara tot just farà un any, és a dir, el 20 de maig del 2020, de publicar els apunts d'un deixeble de Francesc Xavier Llorenç i Barba, uns apunts que havia pres d'un curs d'història de la filosofia, la veritat és que no m'hi vaig pensar gens. I em va semblar que era el mateix exercici de recuperació que havíem fet amb els assaigs de vida devota d'Alexandre Galí, que ara acabem de comentar. Diu, sense ser entès en la matèria, recordava vagament que la publicació d'estudis dels Estudis Universitaris Catalans, el bisbe Josep Torres i Bages, havia fet una vocació del que havia estat mestre seu en Llorenç i Barba. Diu, aleshores em vaig llegir el text i em va semblar d'un coneixement i una profunditat aquest article, doncs remarcables. Si em permeteu el comentari, us asseguro que els bisbes que avui es nomenen no serien capaços d'escriure un text així, us ho ben asseguro. Tornant al llibre, editar aquesta història de la filosofia i Barba no ha estat per mi, com a editor, una cosa fàcil. Ens hi hem hagut de posar, de remengar, però em sembla que ha valgut la pena. De fet, també us diré que l'experiència em diu que no hi ha llibres fàcils d'editar. Cadascun té una complexitat diferent i el que et pot semblar en un primer moment que serà senzill, que serà tot anirà rodat, sempre sorgeix algun entrebanc de criteris, de continguts formals, d'estructura que et compliquen la vida. Però, vaja, jo crec que aquí la cosa ha valgut la pena. Diu, reprenent una mica el que us deia al principi, allò de l'edició com a gènere, el fet d'editar com a gènere literari, el mateix Roberto Calasso també escrivia. Diu, considerant les editorials des d'aquesta perspectiva, potser s'aclarirà un dels punts misteriosos del nostre ofici. Per què un editor refusa un llibre determinat? Perquè s'adona que introduir-lo seria com introduir un personatge equivocat en una novel·la, una figura que correria el risc de desequilibrar el conjunt o de desnaturalitzar o de desnaturalitzar-lo. Com he dit, aquest no seria precisament el cas. Com a editorial crec que hem d'estar sentir-nos cofois d'haver tingut l'oportunitat de publicar aquesta història de la filosofia de Francesc Xavier Llorenç i Barba i gràcies per permetre'm d'intervenir en aquest acte d'avui. Moltes gràcies al president Conrad Vilanou i al senyor Joan Maluquer també per aquesta edició.
Jo soc Maria Arquer i comentaré molt breument el que ha estat la tasca de transcripció i traducció en la que he participat. Ha estat una tasca que, com ara deia l'editor, no ha estat fàcil. És un text que ha passat per unes quantes mans, però jo vaig fer el que era un dels primers passos, la primera feina gran de transcripció del manuscrit i de traducció del text dels apunts, que són originals en castellà, a la llengua catalana. Una petita part d'aquests apunts sí que havien estat publicats, també en una traducció catalana, això s'esmenta en una molt bona introducció, que també conté aquest volum, a càrrec de Joan Cuscó, aquí present, i també de Josep Montserrat. Els apunts íntegres d'aquest curs d'Història de Filosofia del 1855 estan anotats per Lluís Álvarez i Verdaguer, si no m'equivoco, també vilafranquí, i d'aquí la introducció, un cop més, doncs, en dona alguns detalls. Lluís Álvarez és del 1833, de manera que tenia uns 23 anys al moment de fer aquest curs. I el manuscrit, que està disponible a consulta, doncs està fet amb la cal·ligrafia de l'època i no és molt difícil de llegir, no cal tenir coneixements doncs, avançats de paleografia, evidentment, però tampoc és del tot fàcil, i això tenia el resultat de que la primera transcripció mecanografiada de la qual disposàvem doncs, resultava contenir bastants errors de transcripció de l'original manuscrit, de manera que finalment es va fer també recomanable el treball directament amb el manuscrit. Llavors, el que havia de ser primer un treball a partir d'una versió mecanografiada, doncs va passar a ser un treball a partir del que és el manuscrit. Bé, es va fer bastanta feina de correcció d'errors pel que fa a la transcripció dels noms de filòsofs estrangers, que cita Llorenç, de filòsofs, doncs sobretot això, escocesos o anglosaxons, també transcripció de frases llatines. Jo entenc, sense saber-ho, però diria que Lluís Álvarez i Verdaguer no sabia llatí, per com es veu que l'escriu. I com també es comenta a la part final de la introducció d'aquest volum, doncs també una tasca bastant gran del que és ja edició del text per transformar el que són això, anotacions doncs, preses mentre està parlant un professor no?, d'aquesta llengua oral també de l'època, per transformar-ho pròpiament en un text escrit, fluid, que pugui ser doncs, llegit sense entrebancs. Quan això no és possible, doncs ja s'han fet les anotacions pertinents. I bé, i el resultat, la veritat és que és molt bo, és un curs de filosofia doncs, també molt interessant i bueno, que quede doncs, aquí també plasmat amb llengua catalana, no? D'acord una mica fins i tot amb aquesta concepció de la filosofia també de Llorenç, segons la qual, doncs això, no? Cada nació el que fa és una aportació al desplegament universal del pensament. I res més, passo la paraula al Joan Cuscó. Val, doncs bon dia, bones gràcies a tots. Jo penso primer és agrair a la societat i el Conrad com a president, no? per haver pensat que valia la pena aprofitar l'aniversari, en tot cas els anys, no? Per poder fer la primera vegada, no? Per primera vegada donar al públic coneixement d'aquesta edició i, per tant, doncs,
que fins i tot abans de que es facin altres presentacions, doncs tinguem aquí l'oportunitat avui de poder-la explicar, ensenyar una miqueta. I, per tant, el primer agraïment a la societat, però a més perquè el Conrad ja ho ha explicat, no? Però té una vinculació molt directa a través d'en Sant Vicenç i, a més, és una de les persones, ell no ho ha dit, però és una de les persones que ha estudiat Llorenç i Barba i, per tant, doncs, ha tingut un especial interès, no?, que això fos així. I, per tant, primer agraïment és a la societat per tot, i per haver-nos acollit avui i pel suport que ha donat també a tota la feina. Jo penso que el segon agraïment és tant al Museu de Vilafranca, que és el centre de documentació del museu, és on està conservat el manuscrit original i la transcripció, i també altres manuscrits de Llorenç i Barba, ja en parlarem una mica, que han quedat. Documentació de Llorenç i Barba, com ha comentat en Conrad, n'hi ha molt poqueta. Tenim certa documentació familiar. Jo ara mateix estic a 100 metres de la casa de Llorenç i Barba, però hi ha molt poca cosa. Però sí, algunes coses s'han conservat. També hi ha un manuscrit del curs que li va dedicar Serra Unter, de l'any 20, d'un alumne que hi va anar. També hi ha alguns altres manuscrits, doncs, d'investigadors, historiadors que han fet. I, per tant, sí que hi ha una certa documentació al museu, i segurament la part més important són els manuscrits propis de l'època, de punts, dels cursos de filosofia. I el més important de tots és, evidentment, aquest curs d'història de la filosofia, no? Perquè per primera vegada la història de la filosofia entrava a la universitat, i perquè, a més, és un curs sencer, és un curs diferent de la resta de cursos que donava Llorenç, que els dedicava, doncs, a metafísica, a lògica, a altres temes, i, per tant, aquest és molt específic, és molt sencer. S'havia fet, com ha dit la Maria, una primera transcripció que estava també en mans d'en Miravent, i que n'hi ha una còpia al llegat d'en Miravent, d'en Francesc Miravent, i després, doncs, això havia quedat aquí. Sí que se'l citen alguns dels treballs que s'han fet recentment, com la tesi doctoral del Fèlix Villagrasa, que cita expressament aquest manuscrit, però segurament no el teníem sencer. Teníem un trosset, com parlaré després, i, per tant, agrair al museu que, a través de la càtedra Llorenç i Barba, que és de la Universitat de Barcelona i de l'Ajuntament de Vilafranca, doncs hem pogut vehicular finalment l'edició. I, per tant, agrair al museu i a la càtedra, que dirigeix en Josep Montserrat, doncs, que això sigui possible, sigui segurament la primera edició de la càtedra, com la càtedra porta el festival i porta altres elements, però com a edició, doncs, és la primera edició pròpiament de la càtedra Ferrater Mora, i, per tant, de la càtedra Llorenç i Barba, i, per tant, jo penso que també ho hem de celebrar i ho hem d'agrair. I després agrair la feina als que han parlat fins ara, no? Jo penso que és una feina difícil la que s'ha fet, la feina de l'editor i la feina de la Maria, no? Editar el text, editar uns apunts, editar uns inèdits, ja és complicat de per si. Editar, evidentment, uns apunts presos per un alumne, que en aquell moment era en Verdaguer, doncs encara és més complicat. A més, amb un castellà, doncs, molt específic de l'època, molt oral, i malgrat que els apunts són molt nets, és una dificultat afegida, eh? I, per tant, jo penso que la feina tant de l'editor com de la Maria aquí ha sigut una feina molt bona i difícil també, com ha explicat en Joan Moloquer, però jo penso que el resultat és un bon resultat. Tenim un bon llibre i ben editat, a més, és a dir, que amb una portada també molt bonica i molt moderna, que finalment és l'únic retrat que tenim del Llorenç, però la còpia aquí a Vilafranca, més una imatge de la universitat, no? Una miqueta seguint la línia de la resta de llibres també editats sobre filosofia catalana per part de Galarada, i, per tant, doncs, això també dona coherència, no? Dona coherència d'imatge a tota una sèrie de volums que ja són uns quants, no? Com ha explicat molt ben Joan, i, per tant, doncs, jo penso que ens hem d'agrair que hi hagi aquesta certa continuïtat també en la recepció dels nostres filòsofs, no? Que és una cosa que hauria de ser lo normal, i que no ho és tant com ens sembla, i sobretot en moltes èpoques ha sigut molt difícil, no? Imaginem-nos, doncs, que aquest text, que és de principis del 19, del primer terç del 19, just acabat, doncs no l'editem fins al primer terç del segle XXI, no? I, per tant, això és una certa anomalia de país, una certa anomalia de les institucions acadèmiques i polítiques d'aquest país, no? I, per tant, és complicat, no? És complicat. I per això s'ha d'agrair molt la feina i l'esforç que s'ha fet, i és el primer que hauríem de fer, no?, en aquesta benvinguda. Llorenç i Barba segurament és això, no? És un nom conegut, un nom que ha ressonat durant molts anys. El problema d'aquestes discontinuïtats és que és un nom que moltes vegades ha sigut un mite, pràcticament, o ha estat conegut poc
conegut. Les lliçons de filosofia van trigar també pràcticament 100 anys a editar-se, els tres volums editats per la Universitat de Barcelona. Fins a l'any 1920 no s'editen i, per tant, són molts anys, no? I la seva càtedra, un cop mort ell, doncs, després de 2 o 3 anys va quedar, pràcticament la seva feina va quedar amagada i la seva filosofia va quedar deixada de costat. I, per tant, jo penso que valia la pena fer l'esforç de donar a l'autor directament, no? És a dir, que puguem accedir a l'autor directament. Avui en dia no tenim les lliçons a l'abast, les de filosofia, bueno, sí que les tenim a les biblioteques, però no a l'abast normal, perquè són de l'any 1920, però sí que jo penso que disposem de 2 volums. El primer és el que va editar, gràcies a la feina també de l'Ignasi, amb la col·lecció des de la Universitat Ramon Llull, no? Que és aquest volum que tenim aquí. Hi ha diversos volums i n'hi ha un dedicat a Llorenç i Barba, on es recullen, doncs, des del text de Plató, que estava només a l'anuari, a les oposicions a càtedra d'Història de la Filosofia, la primera part del text que avui presentem, només el decàleg inicial, el text de Psicologia, l'oració inaugural, que és l'únic text que va editar en vida Llorenç i Barba, i aleshores, com que hi ha poc accés, en aquell moment que jo em vaig encarregar de l'edició, el que vam decidir és que el pròleg, jo cito fonts de molts manuscrits que hi ha a la Biblioteca de Catalunya i en altres bandes, la qual cosa ens permet que al costat dels textos editats, pròpiament dits, doncs el pròleg citem moltes altres referències d'altres textos que avui resten inèdits. I, per tant, jo penso que és un volum imprescindible per a qualsevol persona que vulgui entrar en Llorenç i Barba i que vulgui entendre què pensava i què va aportar realment Llorenç i Barba. Evidentment, va quedar en aquell moment llibres del 2010, aquest sí que el podeu trobar i el recomano, evidentment, no tant per la introducció, sinó pels textos originals, per poder llegir els textos directament. Doncs era del 2010, va quedar pendent l'edició del que tenim ara a les mans. No? Hem trigat pràcticament 10 anys, o 11, 10 o 11 anys, no? Entre una cosa, entre la pandèmia i una altra, a treure'ls, però jo penso que valia la pena tenir-los. Per tant, no tenim tota l'obra a mà, a disposició, però sí que avui en dia qualsevol estudiant o qualsevol investigador té, com a mínim, el cos central i les idees bàsiques pot tenir accés fàcilment. Jo penso que això també ens anem de felicitar perquè tampoc és una cosa habitual, no? Almenys al voltant de Llorenç i Barba, no? Que en vida només va editar un text i que després d'ell, doncs això, triguen molts anys a poder-se editar les obres, tot i que a finals del 19 ja en Salvador Bové va preparar les lliçons que ell havia donat sobre Hamilton, les va traduir al català i les tenia a punt per editar-les, però al final no van sortir tampoc. Per tant, no, sempre ha sigut com uns entrebancs constants que no ens permetien accedir directament a l'autor. Jo penso que és la primera base, no?, de qualsevol tradició filosòfica, és poder accedir als textos originals dels autors. I en aquest cas, ara, gràcies a l'edició que ara tenim, doncs, com a mínim, amb aquests 2 volums actuals, ens podem permetre tenir una bona idea i també tenir les referències i les bibliografies necessàries per qui vulgui entrar més. D'altra banda, com sabreu, el 2015, dins del Congrés, el 5è Congrés Català de Filosofia, es va fer el simposi Llorenç i Barba en aquest moment i jo penso que va ser una bona cosa, ja que ens va permetre que la gent que més ha dedicat a investigar Llorenç i Barba pogués aportar les seves darreres investigacions, els seus darrers treballs i, per tant, des de punts de vista molt diversos, tenim també el volum, no?, editat per la Càtedra Ferrater Mora, en aquest cas sí, no?, on hi tenim des del Conrad, evidentment, l'Ignasi Rubiró, el Xavier Serra, el Norbert Bilbeny, evidentment, la Misericòrdia Anglès, és a dir, per tant, tenim les persones que des dels anys 90, que seria el moment en què es reprèn una investigació seriosa i una investigació més rigorosa de l'obra i de la biografia, de les poques coses que tenim, però en tot cas en sabem més ara que fa 10 anys, doncs està recollit en aquest volum i, per tant, jo penso que són com 3 obres, no?, que ens permeten tenir una visió de l'autor i tenir una visió de la seva obra de primera mà. I penso que ens hem d'estar contents que això hagi estat possible finalment. Amb la lentitud que hi ha, però finalment possible. I, per tant, manera de congratular. I, d'altra banda, tenim a la revista Convivium. El 2016 vam poder publicar un article en què vam recuperar una part dels apunts d'estètica
que també està en el Museu de Vilafranca, al Centre de Documentació, i que tampoc se'ls havia fet una especial atenció mai, i per tant vam dedicar un article a certs elements sobre l'estètica, la perspectiva més romàntica, també sobre el paper del llenguatge i la relació llenguatge-pensament, que eren elements que potser havien quedat també una mica ocults, i per tant també ho tenim editat a Convivium l'any 2016, i per tant també a mà. La qual cosa penso que és interessant tenir aquest ventall de publicacions i de textos a l'abast. I això em sembla a mi que era el primer a destacar, després de donar les gràcies, doncs, poder destacar aquest element. Bé, Llorenç i Barba, jo penso que ens és interessant d'entrada perquè situa un element clau i ho vincularé molt amb el text que tenim avui a les mans, no? Que és la represa, en certa mesura, de la filosofia acadèmica o de la filosofia a la Universitat de Barcelona, no? Amb un intent de renovació de la filosofia, amb un intent de fer un salt més enllà de l'escolasticisme i, per tant, amb un intent de portar un aire nou a la filosofia catalana, a la filosofia acadèmica, no? D'aquest país. I segurament l'avantatge que té, o d'una banda l'avantatge i de l'altra també un problema, és que Llorenç i Barba, com que no va editar pràcticament res, va morir molt jove, va morir als 72, als 52 anys, doncs això ha fet, i va tenir alumnes molt diversos, no? Un és Verdaguer, Verdaguer és advocat, no és filòsof, Verdaguer estudiava dret i de fet es va dedicar al dret, no? El que passa que després, evidentment, per influència de Llorenç i Barba, va estar a la Comissió de Patrimoni de la Diputació, etcètera, salvant aquest patrimoni antic, no? I, per tant, sí que va tenir aquest paper. Però també Gaudí, no? Antoni Gaudí assistia a les classes de Llorenç i Barba perquè era un autor que ja en el seu moment tenia un cert renom i, per tant, hi assistia. Hi ha alguns apunts al Museu de Reus, doncs tenim uns apunts també d'aquests moments i, per tant, no tenen massa interès aquells. Són molt curts, molt breus, però sí que hi ha, per tant, aquest element, no? I, per tant, ha sigut una... Llorenç i Barba, no? Ha arribat a autors molt diversos, amb interessos molt diversos, i la seva obra, com he anat explicant, no ens ha arribat directament, pràcticament, fins als nostres dies, no? I això ha generat una recepció estranya, plural, però també estranya, i a vegades dolenta, i a vegades molt mítica, molt mitificat, no? Un autor molt mitificat. Sigui com sigui, sí que és cert que és la renovació, no? És el suposa un salt endavant en la filosofia acadèmica contemporània d'aquest país, tot i que després queda estroncat aquest paper perquè la càtedra doncs torna en mans de l'escolàstica i, per tant, el seu paper queda amagat, queda ocult i, malgrat els intents, doncs, des de fora, tant per Salvador Bové, per Eugeni d'Ors, etc., de tornar a difondre o tornar a posar en circulació l'obra de Llorenç, és evident que això no passa fins ben entrat al segle XX, fins a la República, i per tant, fins a partir dels anys 20 i sobretot durant la República, en aquell període també molt curt de 10 anys entre el centenari i la Guerra Civil, no? Entre el 20 i el 36, que és un altre moment en què Llorenç i Barba sí que té un cert reconeixement i un cert retrobament, però es perd, no? I això ha fet que sigui un mite que es vincula, per això jo penso, amb aquesta idea que trobem als apunts d'història, que per això són interessants. La Maria ho ha apuntat, Llorenç i Barba concep que la filosofia és com un element de plenitud de qualsevol cultura. És a dir, que una cultura que té una filosofia forta és que ha arribat a un grau de maduresa molt important. I dirà, per això diu que Catalunya encara no pot tenir una bona filosofia perquè necessita iniciar un camí de renovació que no ha fet en aquells moments. Quan ell entra a la Universitat de Barcelona l'any 46-47, no? Ell considera que Catalunya està a les beceroles del que seria la filosofia contemporània i, per tant, concep que la seva missió, la seva tasca, la seva feina important és renovar perquè en unes dècades, en un temps, hi pugui haver una filosofia forta al país i a la universitat, no? I, per tant, és com una tasca de propedèutica, es concep a si mateix, no? En aquest sentit. I per això la història de la filosofia és molt interessant perquè ell diu que el primer que ha de fer un filòsof o una cultura filosòfica és llegir la història i veure què hi ha de valor en la història i veure què hi ha de valor en les aportacions més recents. I, per tant, ell fa, en el text que teniu, en el text que avui presentem, fa aquest recorregut
des del naixement de la filosofia, del pensament filosòfic, fins al segle XIX, per tant, fins a ell. Òbviament, és el seu recorregut, jo penso que això és molt interessant. El teníem una mica esbossat, els apunts d'oposició a la càtedra que va fer, però només estava esbossat. I, en tot cas, aquí sí que el tenim desplegat del tot i ell va repassant Grècia, l'època medieval, el segle XVIII, molt poquet, i finalment el segle XIX, no? Fins que arriba a la filosofia escocesa. No? Ell dirà que la filosofia contemporània bàsicament té dos potes importants. Una és Kant, el kantisme, i l'altra és la filosofia escocesa, que també és hereva, en el fons, de Kant. I que no és que ell adopti la filosofia escocesa. Ell diu que si volem crear una filosofia contemporània moderna hem de partir de lo més modern. I dirà que lo més modern és Escòcia, avui en dia. Per tant, per això considera que els autors escocesos són els que s'han de posar en circulació dins la nostra cultura i dins la nostra universitat. Aquest és el seu, és el que ell defensa en aquests, i ell ho diu molt clarament en aquests apunts, no? I per tant, veiem com ell comença, no?, des de Sòcrates i arriba finalment en aquest moment en què diu el moment actual, el més important, la petjada més important és la filosofia escocesa, que a més és directament hereva de Kant. I aquest és l'element. A vegades com s'ha tergiversat dient-se que ell el que fa és dient que hem d'importar la filosofia escocesa a Catalunya. Això ha generat molts mals entesos i molts debats amb molts autors diversos. Ell no ho diu en cap moment, això. Ell diu que per generar una cultura filosòfica hem de tenir presents els últims. I els últims, tots, evidentment, però els últims. I els últims són els escocesos. I que ja veurem què en sortirà. I aquí acaba el text. El text que teniu a les mans acaba precisament en aquesta filosofia escocesa que ell llegeix, Reid, Hamilton, tots els llegeix i, per tant, els aporta, no? I, per tant, dirà Kant i la filosofia escocesa ens han de permetre construir una cultura filosòfica contemporània, actual. Quan trigarem? No ho sé. Evidentment, la filosofia per ell és com l'últim element d'una cultura, el més elevat. I, per tant, aquest element triga a fer-se. No es fa en dos moments. Hem de llegir la història, però també hem de llegir què s'està fent avui en dia. I jo penso que és important, en aquest sentit, destacar això perquè en aquell moment, evidentment, hi ha altra gent que està fent filosofia a Catalunya. Evidentment, hi ha tota l'obra iniciada per Ramon Turró, des de l'Institut d'Estudis Catalans i fora, que és una línia de filosofia catalana que arriba fins a Pissunyer, Antoni Oriol Anguera, per tant, que arriba fins a finals del segle XX i que es va desplegant i que comparteix amb Llorenç i Barba la importància de la consciència com a element important i que té un desplegament també dins el món acadèmic. I després també tenim la filosofia eclesiàstica, no? En aquell moment, una figura paral·lela segurament a Llorenç i Barba serien Comelles, de Berga. En Comelles discuteix amb els autors materialistes de l'època, etc, i defensa l'escolàstica, evidentment, però és molt paral·lel, perquè té 10 anys, és 10 anys més jove i mor 10 anys més tard. Viu també molt poc, però, en canvi, en Comelles defensa o ataca completament Kant, hem de deixar Kant de costat, i defensa l'escolàstica, reformula l'escolàstica. Després hi ha una figura que ja ha sortit, que s'ha d'analitzar en detall, que és Torres i Bages. Torres i Bages, d'una banda, defensa Comelles, perquè li va molt bé, i de l'altra adopta també elements de Llorenç i Barba. Torres i Bages també havia assistit, a part de ser del mateix poble, havia assistit a classes també de Llorenç i Barba. I fa com una síntesi de les dues línies, que són dues línies filosòficament oposades, però que estan al país, no? Per tant, com parlo d'aquestes tres perquè són, una és molt paral·lela a Llorenç i Barba i, per tant, ens permet contrastar què oposa. Ell dona una alternativa a l'escolàstica i que, per tant, suposa, per exemple, incorporar Kant i incorporar la filosofia escocesa. Comelles ens diu que ni Kant, ni Hamilton, ni cap d'aquests autors, sinó que reformula i discuteix amb el materialisme per reformular tota la filosofia escolàstica. I, per tant, són dues corrents que són paral·leles dins el pensament català, no dins l'acadèmia, però sí en el moment en què
Llorenç i Barba està a la universitat. Això ens el situa, però també hem de tenir en compte l'altra gran línia que es desenvolupa, que és la de Ramon Turró, els Pissunyer i fins a Antoni Oriol Anguera, etc, que també tindrà influència en la universitat i que també abarca tot, té continuïtat des del XIX fins al segle XX, fins a les portes del XXI, pràcticament. Per tant, jo penso que s'inicien unes línies perquè ens situem una miqueta Llorenç i Barba. Penso que era important tenir això i precisament aquest text d'història ens explica això, no? Perquè Llorenç se situa dins la història de la filosofia i situa el seu projecte dins la història de la filosofia. Per tant, no és només que ell sigui un llibre de manual, és una història de la filosofia no com la que faríem avui en dia, en el sentit que no és que digui jo parlo de totes les èpoques, us explico tots els autors i faig una erudició. Ell fa una història de la filosofia interessada, en el sentit de dir hi ha uns autors que per mi no tenen cap mena d'interès, hi ha uns autors que són els nusos de la història de la filosofia. I això és una idea que apareix dient la història de la filosofia no és lineal, la història de la filosofia camina, hi ha uns moments que hi ha uns autors que són imprescindibles. I jo us diré quins són aquests autors imprescindibles. No? I un d'ells és Kant, l'altre és Hamilton, Sòcrates, evidentment, Leibniz, també apareix molt, i per tant apareixen tots aquests, no? Aquests que per ell, Locke, els que són imprescindibles per ell, i aquests van apareixent. I això ens configura molt com ell entén la filosofia i cap on te la vol portar. I això està en aquest llibre. Per tant, ell no és un professor que es dedica a fer, doncs ara veurem filosofia de la il·lustració, ara veurem romanticisme, ara veurem, sinó que fa la seva pròpia visió amb una idea que mai portarà a terme, però sí amb una idea de renovació que ha de concloure finalment amb un pensament propi, amb un pensament autòcton propi, i en tot cas amb un pensament del present, per l'època present, que no pot menys tenir la història. I això és una cosa que és molt interessant i que penso que segurament és el que més hauríem de destacar de Llorenç i el que més hauríem de destacar d'aquest text que teniu a les mans i que, a més, complementa molt la resta de textos que tenim aquí, com la lliçó inaugural, perquè els elements doncs, de reivindicació de la llengua i de reivindicació de que la llengua i la nació són dues coses que van juntes, tot i que per Llorenç la nació no era Catalunya, la nació era Espanya, i de Llorenç en venen dues línies, una és Torres i Valls i l'altra és Menéndez y Pelayo, és a dir, dues línies diverses que s'obren amb ell, però és evident, ell no era catalanista, tot i que en els darrers temps de la seva vida sí que es vincula als Jocs Florals, li costa moltíssim. On hagués acabat Llorenç i Barba? No ho podem saber, perquè es va morir molt jove, no? I, per tant, és evident que no sabem on hagués portat políticament aquestes idees que després han tingut lectures diverses i fins i tot a vegades oposades, però que en tot cas han tingut influència tant a nivell espanyol com a nivell català. I per tant, això també és un punt interessant de la seva obra i això està en la lliçó inaugural, que la cita tothom, però també està en els apunts. Com ha dit la Maria, no hi ha aquest paràgraf, una llengua és una nació i la nació és la llengua. Evidentment, aquesta afirmació feta en abstracte, com la fa ell, pot donar molt de joc a moltes bandes. I és el que farà posteriorment, que és donar joc a moltes bandes. No? I això és així. I, per tant, ell se situa dins la història i obre unes finestres noves. I això és important. El trencament ja l'hem vist, però sí que és cert que Llorenç i Barba no s'acaben aquí. És a dir, ell mor al 72, en Sabater el substitueix 3 o 4 cursos, ara no tinc aquí les dades, però poquet a la universitat, seguint explicant aquesta visió, però després s'acaba, no? El catedràtic torna a la metafísica tradicional, a l'escolàstica, i s'acaba Llorenç i Barba dins la Universitat de Barcelona, no? Fins que a principis del 20 entra Serra Húnter, i això permet que es torni a reivindicar en un altre moment, no? De que hem de fer alguna cosa, i d'aquí hi ha tota la idea dels estudis universitaris catalans, havia quallat després de molts anys, hem d'agafar aquell element més innovador, més contemporani de la nostra tradició, evidentment, per tornar a trencar una vegada més amb l'escolàstica. I Serra Húnter, en aquest moment, torna a Llorenç i Barba i reprèn que es puguin editar les lliçons, fa seminaris a la universitat amb el motiu del centenari, del naixement. Sabem que té manuscrits que s'han perdut, però que ell els té. Després es va poder recuperar el de Plató, però molts altres no els vam poder recuperar mai més. I, a més, li va dedicar a seminaris, va dedicar articles, va fer conferències arreu del país i, per tant, va començar
a difondre molt i a reivindicar molt l'obra de Llorenç i Barba. Al seu costat qui hi haurà Tomàs Carreras i Artau, que és l'altra persona que en aquest primer terç del segle XX torna, després de molts anys, a reivindicar la figura de Llorenç i Barba. Amb aquest element sempre d'una referència de renovació, una referència d'algú que no era un mer professor, que algú que volia fer alguna cosa més nova i algú que tenia una visió crítica de la pròpia filosofia. I aleshores tenim aquí, jo penso que és un moment interessant, que és aquest, el moment en què arribem a la Universitat de Catalunya, no? Primer la Universitat Autònoma i després la de Catalunya, en què Llorenç i Barba és reivindicat, però no d'una manera unidireccional, una vegada més no hi ha una línia recta de les seves herències, sinó que cada autor el reivindica d'una manera o des d'una posició i des d'una part diversa de les seves obres. En Joaquim Carreras Artau, per exemple, que és un dels que també el reivindica i l'estudia, i Joaquim és d'aquests que l'any 60, en un text que era inèdit fins que també se'n fa el centenari, és el que diu, potser ens hem equivocat quan hem dit que la filosofia de Llorenç era la filosofia escocesa. Ell mateix, en l'últim text de la seva vida, diu, potser ens hem equivocat a l'hora de fer història de la filosofia catalana i fer història de Llorenç, generant una mena de embolic entre filosofia catalana i filosofia escocesa. No? Això ho escriu Joaquim Carreras Artau l'any 62 i després ja es mora. No? Però, en tot cas, ell és un dels que reivindica. Però sí que és cert que Joaquim Carreras intenta compatibilitzar l'obra de Llorenç amb el tomisme. Joaquim Carreras és escolàstic i els seus manuals són escolàstics i és historiador, sobretot. No? Però intenta fer aquest pas. En canvi, el Tomàs Carreras Artau, el germà gran, el que intenta és al revés. Intenta agafar Llorenç i Barba des de la perspectiva de la psicologia i de l'etnografia, de la consciència nacional, de la consciència col·lectiva. I, per tant, aquest és, intenta portar-lo cap a una altra banda, ja, o reactualitzar-lo des de la psicologia i l'etnografia. En canvi, Sant Vicenç, com ha dit, que seria l'últim representant dels hereus de directes, o directes en el sentit que directament reivindiquen Llorenç i Barba, de Llorenç i Barba, Sant Vicenç el porta cap a l'àmbit de la pedagogia, cap a l'àmbit d'educació. En canvi, Serra Húnter intenta portar-lo cap a l'espiritualisme francès. Intenta fer una balança entre aquests dos mons i Mirabent, retornant al món anglès, el porta cap a l'estètica, no? I a l'empirisme anglès. I, per tant, cadascun dels autors que després, al llarg del segle XX, entre els anys 20, doncs, per ficar en uns rodons, 20-40, però, evidentment, Mirabent dura més anys, doncs reivindiquen Llorenç des de perspectives diverses i diferents. Això fa que, evidentment, el concepte escola de Barcelona, etc., sigui molt complicat també de mantenir com a tal, tot i que ara no hi entrarem. Però, en tot cas, sí que és evident que l'agafen amb aquesta ànsia d'algú que va voler renovar, algú que es va prendre seriosament la història de la filosofia i algú que es va prendre seriosament la filosofia acadèmica. No? I, per tant, en aquest sentit, té aquest segon moment de presència i aquest segon moment d'investigació sobre la seva obra en aquestes discontinuïtats. I això no tornarà, després de la Guerra Civil hi ha algunes cosetes, però és evident que queda molt mort, la Universitat de Barcelona és el que és també, en aquells moments, i Serra està a l'exili, Tomàs, etc. Bueno, no cal entrar-hi. I és evident que fins als anys 90, en què en Gallo fa la primera tesi doctoral dirigida per en Sales sobre Llorenç i Barba, no es torna a reprendre l'obra. I ara sí, segurament d'una manera més acadèmica, d'una manera més rigorosa, no? Investigant els expedients acadèmics, investigant la família, investigant tots els apunts que hi ha escampats a la Biblioteca de Catalunya, el Seminari, el Museu de Vilafranca, que són apunts diversos, escampats, no tots havien estat investigats, etcètera, totes les edicions que hi ha hagut. Doncs, per tant, ja en aquest moment sí, en Gallo seria el primer, no? Després la Misericòrdia anglès, també vinculant sobretot amb el món, evidentment, d'Edimburg, etc., de la filosofia escocesa. Després vindrà la tesi d'en Villagrasa, que és una tesi doctoral més dedicada bàsicament a la Universitat de Barcelona en el seu moment, al segle XIX, i a la vida de Llorenç i Barba, més que a l'obra filosòfica, per tant, a la biografia, tot i que
també exhuma documents interessants com tota la correspondència amb Cuadrado, etc., que fins aquell moment estava molt desconeguda perquè està a Santander, no? Alfons Menéndez, i per tant no havia estat, no estava ni catalogat. Pensem que això arriba a Santander per via Menéndez i Pelayo, que es queda molts papers dels Milà i Fontanals, i aquests papers no són catalogats fins fa ben pocs anys. És a dir, avui en dia quasi saps tot el que hi ha, però quan jo vaig començar a investigar Llorenç i Barba, la meitat de papers no estaven catalogats. No? Avui sí, demanes les cartes i te les envien digitalitzades, però fins fa 20 anys, 30 anys, això tampoc era així. I, per tant, hi havia papers allà que no sabíem ni qui eren. Hi ha un inici de biografia de Llorenç i Barba que havia de fer Milà i Fontanals, que mai es va fer, només hi ha dues pàgines. Hi ha alguns documents del seu tiet, del Sant Pons, que també comença a donar dades biogràfiques, però que mai es van editar. És a dir, que tot és un cúmul de papers que mai s'acaben de formular, no? I així ens ha quedat que la biografia d'en Llorenç no la coneixem pràcticament i que l'obra hem trigat tants anys a poder tenir-la més o menys sencera. Però vaja, en tot cas és evident que a partir dels 90, a finals dels 80, no? Norbert Bilbeny ja investiga, però després evidentment en Gallo, Villagrasa, l'Ignasi Rubiró, en Conrad mateix, la Misericòrdia Anglès, i per tant ja hi ha una sèrie d'autors que des de punts de vista diversos intenten atacar seriosament l'autor. I això ens ha portat, jo penso, a on estem avui, no? En què podem presentar finalment els apunts d'història, en què tenim el llibre també de la Ramon Llull i en què tenim el llibre de la Càtedra Ferrater Mora, no? Que ens permeten, per fi disposar de l'autor directament i també d'estudis que ens parlin bé de l'autor. I, per tant, aquestes eren les primeres coses que jo volia dir i destacar de l'autor i d'aquest text, no? Centrant-me en el text, i com que penso que m'estic allargant molt i prefereixo que si hi ha preguntes i que llegiu el text, bàsicament jo penso que us haig d'animar, és, com ha dit la Maria, és un text molt interessant. El pròleg, senzillament, el que hem intentat fer és situar d'on ve el text, qui el va escriure, per què el va transcriure, quins elements, de quines històries de la filosofia també veu, que és un element que va trobar la Maria en el seu moment traduint-lo, per tant, de quines està llegint, i també una mica les dades que tenim de la recepció que hi ha hagut al llarg dels anys de Llorenç i Barba. Per tant, que inclús un lector que no conegui els altres llibres esmentats pugui de seguida accedir al text de la història de la filosofia, no? I situar Llorenç i Barba d'una manera clara. Jo destacaria això, no? Aquest element crític, aquesta història crítica de la filosofia que fa Llorenç i Barba, que per mi és una cosa essencial del text i que ens aporta moltes dades sobre tal com ell la veia i el seu projecte com a filòsof dins del país i dins de la universitat en aquest país. Sabeu, Llorenç i Barba bàsicament té un element important, que és que per ell el centre de tot és la consciència humana. Hem de partir, els fets reals, els fets coneguts parteixen de la consciència. La consciència és la base de tota filosofia. La filosofia ens ha de donar finalment un coneixement de conjunt d'allò que som. I, per tant, la tasca finalment és de conjunt, de tot. Per això finalment acaba en la Teodicea, no? Perquè ens pugui donar aquest coneixement de conjunt. Per ell, com un home del XIX, evidentment la filosofia és una ciència. No pot ser una altra cosa, ha de ser, ell diu, és una ciència. No? Una ciència que es basa en la consciència. Per això Tomàs Carreras agafa la psicologia, l'etnografia, etc. No? I a partir d'aquí dirà, hem de construir la resta de coneixement de tota la realitat. De tota la realitat. Primer, saber què és la consciència, com coneix la consciència i, finalment, què podem conèixer i què no i com és tota la realitat. I aquest és el paper de la filosofia, sempre recolzant-se en la història de la filosofia, que és la nostra memòria. Ell té molt clar que la història de la filosofia és la memòria d'on venim i que fer història de la filosofia ja és, i aquesta és una idea, jo penso, interessant també en ell, per ell fer història de la filosofia ja és fer filosofia. No és fer un treball d'investigació, sinó que ja és fer filosofia. Aquesta és una idea que ell la porta a la pràctica. I, evidentment, jo penso que hagués obert, això és una reflexió final, no? És a dir, és evident que ell, si hagués pogut haver-hi una certa continuïtat, o d'ell mateix, perquè hagués mort més gran i no només als 52 anys, o de la gent que el va seguir, doncs és evident que s'obrien moltes portes. Moltes portes, quan ell diu que la filosofia ha de fer un
trobar un punt dolç entre l'idealisme i l'empirisme, que la filosofia és una fenomenologia d'allò que podem conèixer, introdueix paraules, conceptes, evidentment, que haguessin obert, jo penso, molts elements i molts elements interessants. I, finalment, una idea que ell ens dona, i el dona en aquest text, ell diu: les paraules són només sons buits si no hi ha contingut. La història de la filosofia, si no hi ha un contingut crític, és història buida. La filosofia mateixa, la reflexió ètica, la reflexió metafísica, que ell hi creu, és buida si no hi ha un contingut. Només són sons. Per tant, sempre la filosofia ha d'aconseguir que les paraules tinguin un contingut, tinguin un concepte. També quan fem història de la filosofia. Si no, diu, són sons buits. No són res, absolutament res, no? I de cara a coses modernes, no, ell destaca molt el paper de les emocions en la història, en la construcció de la consciència, en la construcció de les raons i en la construcció de la memòria. Aquest element que ara tots ens sembla que estan innovadors, no? Ell ho té molt clar, que les emocions juguen un paper clau en la memòria i en la construcció de la consciència. Per això dic que segurament si hagués pogut seguir ell i hagués pogut tenir continuadors no tan separats, doncs haguéssim, segurament tindríem coses molt diverses en aquest país. Bé, en tot cas, felicitar-nos de que puguem tenir el llibre finalment i amb tot i la pandèmia, i jo penso que obrirà noves vies i obrirà noves coses per investigar, per conèixer, i finalment és el primer que hem de fer, no? Tenir els nostres autors a mà, ben editats, amb edicions ben fetes, amb introduccions i amb notes crítiques ben fetes, i després construir i tirar endavant, no? Malgrat tot el que passi i el que deixi de passar, no? Doncs res més. Per part meva acabaria aquí. Penso que hem allargat moltíssim i amb la pantalla ja és prou pesat tot plegat. Si el Conrad o el Bernat doncs volen, pensen que hi ha preguntes, paraules, a la Maria, al Joan, inclús el Josep, que està per aquí, que també, evidentment, ha tingut un paper decisiu en l'edició, doncs endavant, eh? I qualsevol cosa, aquí ens teniu. Doncs moltes gràcies, Joan. Ara, si us sembla, obrim un torn de qüestions que jo intentaré anar moderant. Així que simplement aixequeu la mà i us donarem veu. Estic molt content. He sentit tot el que he sentit. I vull dir una cosa que la diré baixet, per no estar massa parlant de nosaltres mateixos. Estic content perquè tots plegats estem sent una gent que fa el seu ofici. A base de fundacions i cultures, a vegades l'estructura de la vida catalana no s'ha posat prou bé, perquè havíem de demostrar que érem no sé què o no sé quantos. I jo crec que fa una temporada ja una mica llarga en què sobretot hi ha gent que fa el seu ofici i el fa bé. I el nostre ofici, els que ens dediquem a la filosofia, que a mi m'agrada dir-ne esforç cognoscitiu, doncs és un ofici de veure els antecedents d'aquest esforç cognoscitiu com a possibilitat de que es posa perquè s'ha de seguir, i també una certa sinopsi o síntesi, que és la posició conjunta de tot el saber. Sobretot per fer una cosa que les nostres societats necessiten molt, que jo crec que ja ho estan fent, però que ens tapen els opinadors, aquesta espècie de tribu de la que no em vull parlar, però de que des del seu inici la filosofia té com una rivalitat, eh? L'esforç cognoscitiu no és l'opinar, és el discernir. L'esforç per portar els ciutadans a discernir entre el que han d'examinar i el que han d'aprovar. Bueno, això és una història maca. En Llorenç, aviam, quan el país ha volgut treballar, s'han buscat els precedents de la gent i s'han anat a Llorenç. A Llorenç hi ha anat moltes vegades,
Jo crec que ara estem en un bon, moment, amb el sentit, aviam com t'ho diré jo, amb el sentit de que no fem exageracions de lo maco que som, però tampoc aquesta espècie de... aquesta espècie de flagel·lació de l'ai que poca cosa que hem estat. Hi ha el que hi ha, i dintre el que hi ha, hi ha un esforç de gent que fa el seu ofici. Llorenç Barba és això, essencialment. És un senyor que va ser... Però cal veure també què eren els oficis. Què era l'ofici universitari fins fent bé els anys 30 i sobretot fins als anys 50-60 del segle XX. Eh? Perquè jo sempre recordo les anècdotes de Serra Húnter, per arribar a final de mes, donava classe aquí, ser professor universitari, ser com una mica canonja, que no era gran cosa fins com ha estat o no això. Acabo. Estic content. Estic content, podem estar contents, hem de fer aquestes coses com ara fem, que és treballar. Hi ha algú que diu malèvolament, i això li dedico al meu amic Joan Maluquer, que els diu, els autors fan llibres, els editors fan col·leccions. És una bona expressió de l'ofici. Això és un llibre que està en una col·lecció perquè aquest país està funcionant. I l'ofici que a nosaltres ens toca doncs té una certa professionalització sossegada que en Conrad Vilanou portarà amb un pas endavant com anem fent en els últims anys. Res més, ja ho dic. He dit que estava content i he dit el perquè. Si volen contestar els tres ponents, no sé si volen comentar alguna cosa. Jo l'únic que voldria fer és ensenyar el llibre, perquè aquí ningú no ha ensenyat el llibre. No? No sé si es veu. A veure... Val, moltes gràcies per aquesta presentació. És un projecte interessantíssim i definitivament em llegiré el llibre. I potser tinc una pregunta molt petita, molt concreta, i potser quan em llegeixi el llibre ja estarà contestada. Però una cosa que m'ha cridat l'atenció és que quan parlaves, Joan, quan parlaves de les influències, parlaves de que hi havia com dues potes, una que és kantiana i l'altra dels filòsofs escocesos, però deies que la filosofia dels filòsofs dels anomenats de l'Enlightenment escocès, que en cert sentit aquest moviment és hereu de Kant. I m'ha sorprès perquè, clar, jo sempre l'havia associat directament amb Hume, sense passar per Kant. I per exemple, Thomas Reed mateix, que és en cert sentit és el primer filòsof del que anomenen el sentit comú, que potser l'haurien d'anomenar filòsof del seny, però no sé, m'ha quedat l'atenció, si poguessis explicar una miqueta més. Però ja et dic, potser això està perfectament contestat en l'edició de les notes. Val. Sí, primer agrair en Jordi també la seva intervenció. Jo penso que sí, que ens hem de felicitar, no?, de que hi hagi continuïtats i es facin coses ben fetes perquè és l'única manera de tirar endavant, no? I no n'hi ha altra. Respecte a això, sí, és evident Wright, no, però en canvi en Hamilton sí que llegeix Kant i sí que l'incorpora al discurs i en Llorenç i Barba també llegeix Kant i també l'incorpora. I és culpa de Hamilton. A més ho diu en alguns moments que ell dirà el subjectivisme modern comença en Descartes i continua en Kant, i després dirà Hamilton en fa la versió més actualitzada, perquè Hamilton aconsegueix fer una síntesi diferent, no? I després segueix llegint la resta de filòsofs escocesos, no es acaba aquí. Expliquem, els que llegia, és un problema, la Biblioteca Llorenç i Barba, el tiet la va donar a la universitat en el seu dia, mai es va catalogar com a tal, i sabem alguns dels llibres que encara es conserven, però no sabem tota la biblioteca.
Alguns dels que es conserven sí que es poden consultar les anotacions del mateix Llorenç en els llibres i sabem què llegia, però no ho sabem tot. Però en tot cas sí que sabem el que comprava, sí que sabem el neocantisme li interessava i el llegia, i també els escocesos tots, evidentment. Per ell hi ha una, la filosofia moderna, per dir-ho així, cap a la contemporània, Descartes, Kant, Hamilton, i després hi ha cap aquí. És a dir, per ell això és una, ell considera que això és una línia que el subjectivisme modern té i que l'ha de seguir. Ell se sent continuador d'aquesta línia que la traça ell en la història i nosaltres expliquem, una miqueta al pròleg sí que expliquem els que sabem que havia llegit i els que cita en els seus treballs. No podem fer més, però això sí. I veureu que ell ho explica. Ell això sí que ho explica en el, en el, en el text d'història. Tot i que ja veureu, hi ha buits, no? Del segle XVIII hi ha molts buits, no cita quasi ningú, no? És a dir, hi ha èpoques que ell les deixa molt amagades. El Renaixement és una època que no li interessa gens, per exemple, no? I, per tant, i es veu molt aquesta visió crítica, no?, que ell pensa que hem de tenir de la història per construir el present. Sempre ho veu així. Però sí, sí, Hamilton sí que incorpora Kant i ell, com que ell parteix de Hamilton, sobretot, i després segueix amb els següents, incorpora també Kant, sí. Que això a Catalunya era un fet, per això he volgut comentar-ho d'en Comelles, no era un fet que Kant estava molt mal vist, no? És a dir, no es pensa... En canvi, ell dirà que Hegel no li interessa gens, no? Dirà que Hegel... per què? Perquè Hamilton precisament fa una lectura molt vinculada a l'empirisme i, per tant, a la tradició d'on té bé. I per això ell dirà que el Llorenç Ibarba diu la meva filosofia és un realisme natural. No és un realisme només empíric, sinó que també incorpora una part ideal que intenta equilibrar aquests dos mons. I per ell Hamilton fa aquest paper de poder equilibrar l'idealisme alemany amb l'empirisme anglès, no? I ell per això se sent hereu directament d'aquest element. En canvi, l'idealisme alemany, ell dirà que a partir de Kant perd el nord, no? Ell dirà que Hegel i tot això no són els seus autors i més el critica fermament, sí. Ell pensa que no, que el camí és trobar aquests contraris que es troben en Hamilton, sí. Bé, gràcies. No sé si hi ha alguna qüestió més. Sí. Jo voldria comentar una qüestió. Endavant, Josep. Gràcies. Era només una qüestió, unes breus anotacions. Una qüestió és la naturalesa del text. El text són, allà us comenta ja des del títol, són uns apunts d'una història de la filosofia. El manuscrit està penjat en xarxa, i això és una cosa especialment interessant, i aleshores ens vam trobar amb la qüestió de com s'havia d'editar. I al moment de la transcripció es veu quin és el tipus de llenguatge que utilitza i per això està explicat també quines decisions s'han pres al respecte perquè es pogués llegir. No? El fet que siguin lliçons de apunts no és alguna cosa que desmereixi respecte a l'autor, perquè els tres volums de les Lecciones de Filosofia, que és el gran esforç que la generació dels inicis del segle XX fa per recuperar o per crear un antecedent, també són apunts, i de fet era la manera molt diferent d'entendre la universitat. Es dictaven les lliçons i, per tant, sabem que allò era el contingut pròpiament de les qüestions. Això era una qüestió de la nota. La segona era que el que ens trobem és davant d'un text d'una universitat que era trista i grisa, que és la universitat espanyola en general, al llarg de la seva història, potser fins a, excepte en aquests últims anys que hi ha alguns senyals de... però no se sap ben bé de per què surten o sí... En aquella universitat que volia representar o que havia creat moltes il·lusions, ràpidament hi ha moltes desil·lusions. La Universitat de Barcelona és una història de moltes i moltes desil·lusions, però aquest curs d'Història de la Filosofia és un curs que representava i va representar per a molta gent una il·lusió. De fet, una il·lusió en el sentit d'una certa alegria. Per què? Perquè aquest curs que inicia en Llorenç Ibarba en el moment culminant de la seva carrera a la universitat és un curs que té prou èxit com perquè el pugui fer i repetir diverses vegades i fins i tot l'hagi de fer en hores extraordinàries, és a dir, fora de l'horari. Fora de l'horari de la universitat, li reclamaven poder fer aquest curs on assistien alumnes de diferents estudis. I és d'aquests apunts el que tenim aquí.
I una altra raó per poder llegir el text és per veure com ha canviat la disciplina del que seria història de la filosofia. De fet, això es presenta com una història de la filosofia, com a tal, i veure, i és molt sorprenent i és molt interessant contrastar el que nosaltres entenem per història de la filosofia quan es fa ben feta amb el que podria estar fent Llorenç en aquell moment, que és més aviat una història de la cultura i del pensament. Bé, s'ha de llegir directament per veure què és el que tenen com a disciplina, perquè és una disciplina que a més està tot just naixent. Vull dir, és un text de 1850 i per tant, aquesta manera d'entendre la filosofia amb aquest recorregut històric no és encara alguna cosa que estigui tan establerta com serà després. Per tant, la sorpresa d'una narració d'aquest tipus influïa també en l'èxit de les lliçons d'història de la filosofia, que tractés autors que no es tractaven ordinàriament. Les fonts amb les que ell treballa li permeten citar autors que en l'ortodoxia de la Universitat Espanyola no eren les més adequades. La seva lliçó inaugural crearà un cert escàndol o una certa expectativa, senzillament perquè diu que s'han de tenir les finestres obertes, no res més, i amb això ja és prou per en aquells moments escandalitzar. I el fet és aquest, que és un autor que ha estat... Se li ha volgut fer papers que no tocaven perquè no s'ha llegit en el seu context, no s'ha llegit en la naturalesa mateixa de l'obra que era, que representaven aquest tipus de cursos, i per tant, senzillament llegir-lo d'aquesta manera em sembla que és el que convé per poder-lo situar bé en el lloc que li pertoca i no fer-li fer coses que ni ell pensava fer de cap de les maneres, ni fer-lo batallar en batalles que no eren les seves, ni tan sols pensar, podria no arribar al seu cap que estiguessin aquestes batalles. Res més, gràcies. Jo tinc un parell de qüestions bastant anecdòtiques. La primera és que sembla ser que hi ha una influència en un altre pensador que tu no has esmentat, Joan, que és Joan Cusco, que és Francesc Pujols, i volia veure que diguessis alguna cosa d'aquest vincle. I la segona qüestió té a veure amb el retrat del personatge, que entenc que el va fer aquest pintor realista, el Ramon Martí d'Alsina, i m'ha sobtat... M'ha sobtat que com el vas dir tu, només és l'única imatge que tenim de Llorenç i Barba, i em sobta que aparegui reivindicant d'aquesta manera el Hamilton, no? aquest autor escocès, justament, no? com una mena de representació. A mi m'ha recordat una mica el quadre de l'Escola d'Atenes, no? amb Aristòtil allà amb l'ètica Nicòmac, o no sé, si pots dir alguna cosa tu també com a expert en estètica d'aquesta representació, o si ell la va escollir, o com... o quin és el recorregut que feien aquestes imatges. I moltíssimes gràcies. M'uneixo també a Martí Teixidor, que us agraeix molt la presentació, i a veure si podem dir alguna cosa. Sí, sobre les anècdotes. Bé, el quadre, el que surt el que tenim al llibre no és el del Martí Alsina, és la còpia que es va fer el 1901, que la va fer en... ara no em sortirà el nom. Bueno, és igual, és la còpia que es posa al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Vilafranca el 1901 a la Galeria de Fills Il·lustres. I és una còpia del Martí Alsina perquè Llorenç i Barba en vida mai va voler que se li fessin fotografies. Per tant, no volia ni que se'l retratés, ni que se li fessin fotografies, absolutament res, no? A més, feia els últims anys, i això és una dada que hem conegut fa pocs anys, feia les classes de nit, la classe estava molt fosca sempre, segons explica els alumnes, i per tant és una cosa que no sabem si tenia una mica d'agorofòbia o una mica... podien ser problemes de visió, també, el que podria tenir, però en tot cas no volia fotografies, ni retrats, ni res, i es va fer quan ja s'havia mort. El de Martí Alsina es fa del record quan ja estava mort. Hi ha una altra fotografia que es veu un quadre diferent en què no hi ha tant Hamilton. Sí que hi ha similar, però no és igual. Però no sé d'on t'ha sortit mai. A mi me la van donar fa molts anys una fotografia que no és el mateix quadre. Si és una còpia del de Martí Alsina, una segona còpia, no ho sé.
però sí que hi ha una postal també que va córrer fa uns anys, fa 50, 60 anys, que és d'un altre quadre diferent, que està amb la taula també, però no és el mateix. I, per tant, segurament hi ha alguna altra còpia d'aquest quadre primer, que és el que hi ha a l'Ateneu, que se li va fer i que és l'única imatge d'algú que el va conèixer. Tot el de després són còpies d'aquella primera imatge perquè ell no volia en cap moment que se'l retratés. Evidentment, sí, Hamilton sempre se l'ha associat a Hamilton, quan ell, perquè es diu, el mite va dir que ell havia aconseguit introduir l'autor més contemporani de l'escola escocesa, que era Hamilton, no? Que no es havia quedat en el que havia introduït Ramon Martí de Xalà, sinó que havia anat a les fonts originals, i això era com una cosa que sempre se li va atribuir com a mèrit, i no només Hamilton, ell va llegir més encara. És a dir, però bueno, en tot cas, el mite sempre se l'ha vinculat a Hamilton, sí. I, de fet, en Salvador Bové, quan intenta fer allò de construir una filosofia nacional catalana, el que està preparat i el que està avui guardat és les lliçons de Llorenç sobre Hamilton, traduïdes al català. I això que va quedar inèdit l'any 1895, però el manuscrit que el 1895 es preparava per editar eren les lliçons de Llorenç sobre Hamilton, que era com el mite, no? I, per tant, per això apareix aquí en el llibre constantment. Però, vaja, imatges originals no n'hi han. No n'hi ha. Hi ha la descripció de pla que també ho fa a partir d'aquí. Tot és a partir d'aquest quadre, tot i que la foto que hi ha a la portada, que ha quedat molt bé, és la del quadre que hi ha a Vilafranca, que és una foto que va fer en Pau Asensio, com diu els crèdits. Per tant, això és un element així. No volia fotografies ni imatges. Bé, Pujols fa també una cosa similar a la de Llorenç. Llorenç fa una història, com ha dit el Josep, molt interessant, perquè Llorenç també comença donant lliçons de geografia. Li interessa molt la geografia. Les primeres lliçons que dona a la universitat són de geografia. I, per tant, és una persona que li interessa la geografia, la mineralogia, que té uns interessos molt amplis i també una certa... La geografia que fa, per l'hereu que té, també és una certa antropologia, geografia. Fa una mescla, no? I és interessant. I Llorenç i Pujols també fa una lectura molt interessada i esbiaixada del que són els filòsofs catalans, no? D'una banda, per atacar Eugeni d'Ors, que és el que no li agrada, tot i que té una relació estranya amb Eugeni d'Ors, no, ara no entrarem, però l'any 18, que és el concepte general, reivindica Llorenç i Barba d'una manera curiosa, perquè Pujols realment qui llegeix bé és a Ramon Llull, a través de Salvador Bové, etc. I ell reivindica una filosofia catalana des de Ramon Llull fins avui en dia, una línia, i situa Llorenç i Barba dins d'aquesta línia, acceptant ell mateix que Llorenç i Barba mai va acceptar Ramon Llull, ni va citar Ramon Llull. És a dir, Pujols fa un joc de paraules, però no l'amaga que l'està fent. I, a més, si llegiu els apuntes, veureu que per Llorenç i Barba, Llull és un autor secundari. No li interessa. No li agrada a Llorenç i Barba. I apareix als apuntes, dels apunts d'història de la filosofia, apareix només Llull una vegada per dir que no li agrada. No? En aquest sentit, és molt cartesià, que també sabeu que diu que Llull no és l'autor interessant. Sí que és evident que a partir de l'any 18... Pujols llegeix i publica articles després diversos sobre Llorenç i Barba i en fa una valoració diferent i n'adopta alguns elements, no el de la consciència ni el sentit comú, sinó alguns altres conjuntament amb elements de Milè Fontrals. Llavors fa una barreja, fa la descripció de l'harmonia que dona Llorenç amb la descripció de l'ànima i, per tant, barreja Llorenç i Milà per apropiar-se'ls com a autors propis. I en fa una valoració més positiva, però és als anys 30, molt tard. Però no, jo no el consideraria hereu de Llorenç directe. Primer l'introdueix entre la història dient que no li agrada molt, tot i que el llegit, seguia tot el que es publicava i a la biblioteca té les lliçons i té els textos que va publicar l'Ors i, per tant, havia llegit Llorenç. I als anys 30 sí que en fa una valoració més positiva i incorpora alguns elements de Llorenç i Barba a la seva manera de veure la filosofia catalana. I, per tant, jo penso que en Pujols l'únic que podem dir és aquesta influència, no? Però sí, és una influència també diferent, fora de l'àmbit acadèmic. En tot cas, en els autors que jo he citat, tots eren dins l'àmbit acadèmic i, en tot cas, sí que és evident que hi ha una influència fora de l'àmbit acadèmic en alguns autors i Pujols és una influència molt curiosa també de la seva manera de llegir la filosofia. No? Pujols havia llegit molta filosofia, havia llegit Nietzsche, havia llegit Kant també i reivindicat Kant quan als capellans no els agradava. Per tant, té punts de connexió, no?
però en Llorenç només n'adopta alguns elements molt, molt particulars. Però sí que els adopta, sí, és veritat. Que, però triga molts anys, eh? El 18 i fins al 33, 34, que no fa articles una mica més seriosos, però sempre vincula Llorenç i Barba i Milà i Fontanals. I, per tant, li dona un cert element de la importància de la consciència en la filosofia vinculada també amb l'art. Fa aquesta barreja dels dos autors, sempre. Perquè ell, com sabeu, Pujols també, la mare era de Vilafranca, filla de Vilafranca, del bisbe Morgades, de família Morgades, i llavors ell també fa aquest lligam mític, aquest mite amb els pares de la Renaixença catalana, que per ell era una Renaixença que no va reeixir. És a dir, ell pensa que la Renaixença catalana era tísica, no? Que és una conferència que va fer l'any 29 i que el van tancar al quartelillo de la Guàrdia Civil perquè va reivindicar la Renaixença catalana, no? I el van tancar. Però ell deia que la Renaixença catalana no havia assolit el grau que hauria d'haver assolit, no? Malgrat tot, llegeix aquests autors i en fa una interpretació, sí. Molt bé, gràcies. No sé si quedaria alguna qüestió breu. Si no, donaríem per tancat l'acte i us agraïm molt des de la societat la presentació i la dedicació del temps. Moltes gràcies als assistents, també. I ens retrobem ben aviat. Sí, moltes gràcies a tothom. La gent va donant gràcies. També la Núria Salamires abans ha donat les gràcies, que ha hagut de marxar. Així que... Ignasi Rubiró, també, enhorabona. Bé, aquest acte, en principi, està compromès que es publiqui també el proper número de l'anuari, correcte, Joan? Bueno, més que l'acte sí que publicarem, no?, un article sobre Llorenç i Barba. Sí. Aprofitant, segurament, completar el que es va fer Convivium el 2016, que era una part dels inèdits, doncs aprofitarem per donar a conèixer alguna cosa més del que sabem avui en dia. Sí. Excel·lent, excel·lent. Doncs fantàstic.